El meu nom és Blanca Sàrries, soc recent graduada de Turisme Sant Ignasi i bé, jo penso que la importància del turisme responsable avui en dia és una prioritat. Crec que amb l'organització d'aquesta conferència posem en comú tots els agents que formen el sector turístic per un sol objectiu, que és aconseguir que Catalunya segueixi sent una potència a nivell mundial i, a més, amb un turisme de qualitat, un turisme que dona importància a les persones, que respecta el medi ambient, a la comunitat i, a més, és un turisme que no espera beneficis a curt termini, sinó a llarg. I el que penso com a recent estudiant és que hem d'apostar per aquest turisme. És un turisme que ens donarà uns beneficis a llarg plaç i crec que si volem veure una Catalunya potent d'aquí uns anys, aquest és el camí i hem de seguir organitzant aquestes conferències i portant tots els agents del sector junts per aquest objectiu comú.